El limfoma és una malaltia cancerígena que s'origina per una reproducció normal de les cèl·lules en el sistema limfàtic. Existeixen 18 grans tipus de limfomes, entre ells la leucèmia. Diversos agents poden influir en el desenvolupament d'un tipus concret de limfoma. L'equip de recerca de la doctora Sílvia de San José, cap de la unitat d'infeccions i càncer de l'Institut Català d'Oncologia, ha centrat el seu estudi en la interacció de dos d'aquests factors, les infeccions i els gens. Nosaltres sabem que molta gent fuma i no tothom que fuma acabarà fent un càncer. Fumant la mateixa quantitat i donant al mateix temps, el qual ens fa pensar que hi ha individus més susceptibles als efectes del tabac que altres. I d'una manera, seguint aquest paral·lel, nosaltres el que estem investigant és si la constitució genètica d'un individu el favoreix a desenvolupar un limfoma enfront d'infeccions que nosaltres sabem que estan associades al desenvolupament de malaltia. Una d'aquestes infeccions és el virus d'Epstein-Barr, responsable de la mononucleosi infecciosa. El que hem trobat són determinants genètics que sembla que s'associen amb aquesta infecció i que interaccionen afavorint el desenvolupament concretament d'una malaltia limfàtica que li denominem leucèmia limfàtica crònica, que és un tumor que apareix en gent molt gran. Imagineu que aquesta seqüència genètica prové d'una mostra control, és a dir, d'una persona sense càncer. La segona, en canvi, correspon a un cas o individu amb limfoma. Tots dos comparteixen edat i sexe i, a més, han estat exposats a la mateixa infecció. Aleshores, per què està un malalt i l'altre no? En la seqüència de l'afectat s'observa una variació. Els colors vermell i verd s'han intercanviat el lloc. I és aquest petit canvi genètic el que ha contribuït al desenvolupament del limfoma. L'estudi de la doctora de San José s'ha fet amb mostres provenients de 6 països europeus, però per tal d'obtenir resultats més exhaustius, la cerca s'ha ampliat per guanyar en potència estadística. I a llarg termini, i part dels estudis que s'estan fent ara en genètica, és que podem trobar molècules que s'adapten i que bloquegen el procés de creixement tumoral.